Jeff McLeod. That's just unbelievable. Side, and then right here, the missed tackle, the strength he shows, and he gets all the way to the corner. It's Williams inside the five. Williams carries defenders into the end zone. Touchdown. Winston to the 10. He hurdles to the 5-yard line. To the 2, to the 1. Touchdown, Florida State. In trouble. And he goes down. Loose ball in the end zone. Hutchinson there. Touchdown, Wolverine. College a sac. Hola a tots i totes, benvinguts una setmana més a College a sac, programa número 42. Una setmana més aquí, els de sempre, els habituals, com podem veure, aquestes tres cares que teniu ja tan vistes. Albert, què tal, com estàs? Bé, jo avui vull deixar protagonisme al nostre amic Xavi, que se'l mereix, i presenta-la a ell i ja està. Sí, avui, si volguéssim, l'Albert i jo podríem tenir un programa molt tranquil, perquè podríem dir només les paraules Texas, Oklahoma, i deixar pas al Xavi, que a més se'ns ha posat tot guapo amb aquesta camisa, aquest pentinat, tota feidadet. Què tal, Xavi, com estàs? Que com estic? Estic com si li haguéssim fotut 49 a sobre els unes a dalt. Sí. Al final el bé sempre triomfa. Sí, no? Doncs, bueno, com podeu veure, haurem de fer una mica la mitjana, perquè amb el super subidon que porta el Xavi i, bueno, l'Albert, que està una mica més així, i jo, que estic normal, doncs, si fem la mitja els tres, ens sortirà una mitja alta, perquè el Xavi porta, bueno, porta avui la moral pels núvols. Uh-huh. I, bueno, podem començar, doncs, ja a parlar de la setmana aquesta número 6, que una setmana on hi ha hagut un munt de partits superajustats. Hem tingut també els partits típics de marcadors baixos. No sabem per què sempre amb equips d'Iowa. Partits on amb marcadors de 10 punts o menys, tots dos equips, i també partits amb pallisses habituals, l'única, bueno, pallisses esperades, menys podríem dir-ne un parell o tres, un dels quals és que, bueno, el Xavi ja us parlarà, ja li donaran pas perquè la llegenda del Xavi es faci més gran del que ja és. I, bueno, podem, doncs, per fer tot això, ens ajudarem del semàfor que tenim cada setmana. Jo crec que aquesta setmana hauríem de fer un semàfor, un apartat especial. Hi ha el semàfor del pas de bicicletes o alguna per sobre on està Texas. Sí. Doncs aquí podeu veure el semàfor. Llavors, el que hem comentat abans, com que avui tenim un dels col·laboradors que es vol explayar i vol treure pit, doncs, com òbviament han posat el primer equip en Albert, han posat Texas, doncs, Xavi, tot teu, el programa és teu, digues el que vulguis. Sí. No, aviam, era un partit que la setmana passada vam comentar que l'havia fet molts anys que cap dels dos equips estava arrencajat. Ho vaig mirar i des de l'any 98, que no s'enfrontaven en el Red River Shandown, els dos sense arrencajar. A més, en el 2004, si no recordo malament, els Sooners ens van apallissar 63-21. Es van guanyar a 42. Doncs, aquest dissabte es van guanyar 49-0. Llavors, clar, un 49-0 és un partit molt fàcil d'explicar. Simplement els hem escombrat al camp. Ja està. Jo crec que el més xungo per ells és el fet de dir 0. És a dir, 0. Exacte. No que t'hagin fumat 49 punts. Exacte. Com la O del seu logo, sí. Li veu fumar la O, sí. Ben fumuda. No, està ple de memes. Amb lo de la O, està ple de memes. Clar, un partit així, però els hem escombrat. A Oklahoma li va passar el que li està passant setmana rere setmana, que els vam córrer com vam voler. Bijan Robinson va fer un partit espectacular i Quinn Ewers, jo crec que va demostrar
de què està fet. Encara així, tindrà crítiques i se'n mirarà en lupa, el xaval. Però va demostrar que està fet 21 a 31 en passes per 289 yardes, 4 touchdowns i, bueno, una intercepció al tercer quart, que, bueno, aviam. I d'ahí, bueno, i ells no van fer res. Ells van aconseguir només 11 primers downs, el qual la defensa de Texas en tot el partit va estar fantàstica, també. Clar, és un partit molt... Has de m'escombrar directament. Sí, sí. No, jo haig de dir que començament de temporada, i no diré el contrari, jo era una mica escèptic amb l'Ewers perquè, bueno, havia vist algunes imatges seves, no m'havia semblat que fos tan bo com deien. Òbviament, encara li queda molt recorregut perquè no el pots posar al nivell de Young o algun dels cubis que ara ja ha estat de tercer any o que ja porten una experiència, però sí que ha sabut suportar la pressió, està fent uns bons partits. Texas, quan va estar lesionat, ho va notar, tot i que no ho va fer malament el seu suplent, també s'ha de dir. Sí. I bueno, està aprenent o haurà d'aprendre molt aquesta temporada a suportar la pressió, perquè l'any que ve li ve molta més pressió encara amb l'arribada del mini Manning. Sí. Però, bueno, mantenim-nos en el present. Realment sí que va ser una pallissa, un bany descomunal sobre Oklahoma. Sí, sí, jo el que comenteu, això del marcador a zero ha de fotre un mal. Clar, és que és el que més mal els hi fa. Sí, vale que no estava Dillon Gabriel, que és una mica el director de joc, però és que no van córrer ni xoc aeri ni terrestre. Vull dir, a mi Oklahoma em va semblar ofensivament una joguina i defensivament em va decebre moltíssim. Clar, però és que és el tema. Una defensa de Ben Ables, que en 3 jornades crec que ha rebut 150 punts, que em costa... Li estan corrent unes 300 yardes per partit, eh? Això, ja, han perdut els dos últims, no? Però com els han perdut, a més? Sí, vull dir, TCU li va fer que 55 punts, sí. Texas 49, i la jornada i la week 4, ara ho busco, però també van encaixar moltíssim. Sí, mira, és molt estrany, això. Una passada, allò de... No, i a més que amb aquests programes tan amb tanta tradició i tants grans, que se lesioni el cubi titular, pots baixar el nivell, però no vol dir que t'hagin de fumar. Oklahoma, t'hagin de deixar a zero. Que estava rencajat el número 6, va perdre 41-34 contra Kansas State. Sí. Va rebre 41 punts, 49 i 55. 150 punts amb 3 jornades. I la setmana que ve juguen contra Kansas. Que sí, Kansas està bé. I l'any passat, jo és que ho dic, la gent també una miqueta entès la rivalitat que representa un Oklahoma-Texas, no? L'any passat van fer un College Game Day d'aquests que fa la ESPN, crec que el van fer Oklahoma, i hi havien passat partits que Texas havia perdut contra Kansas i hi havia gent amb el cartellet aixecat en fotent-se de Texas per haver perdut contra Kansas. Un partit que no van ni al cas, si se'n recordaven de nosaltres... perquè se'n recordaven de nosaltres, no? Pues perquè ens entenc aquesta rivalitat. O sigui, que la setmana que ve anem a veure què passa contra Texas, contra Kansas, perdó, que ho està fent bastant bé. Sí, jo realment, jo no sé la gent que s'ha perdut aquest partit, no sé si l'han vist o no, però també es van perdre el poder veure'l des de Discord, que ens vam ajuntar 11 persones per veure aquest partit i vam poder tots sentir el Xavi saltar i està nerviós a la mitja part perquè tenia por de les segones parts de Texas. Sí, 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 sí. Hasta que no vam fotre els 42, no estava ja dient, bueno, ara ja sembla que ja va bé. Sí, sí. Realment Texas va trencar una mica aquesta maledicció que tenia ja de l'any passat, que les segones parts nunca foren bones. Doncs aquesta sí que ho va ser i, bueno, la prova està al marcador. Aquí veieu 14-0, però és que aquest 0 no es va moure en tot el partit. No. Amb la qual cosa, doncs, ara Oklahoma està amb un 3-3 i que bo Bijan Robinson, eh? Que bo, tio. Mm. Ja tenia raó que running back número 1 del proper draft, molt probablement. Sí.
Sí, jo... A menys, que passi, Amorant, algú, a menys que passi algú molt gordo. Per mi pot ser top 15 del pròxim draft. Fàcilment un tio super decisiu. Sí. Et pot canviar un atac i sol. I que té molt bones mans. A més de concórrer, té unes mans perquè també molt, li fan moltes jugades així de passe curt. De passada. Unes mans molt bones, sí. Sí, és un d'aquests running backs que agrada tant actualment, bueno, no només a la Lliga Universitària, sinó també a la NFL. Mm. És a dir, buscant aquests jugadors que puguin donar-te aquesta doble ofensiva, així com, per exemple, Divo Samuel és un wide receiver que el fan servir també de running back. Aquest és el camí invers. Gent com, per exemple, Shibley també. Shibley també és un running back molt bo i té unes mans molt bones també. I no només per passades curtes, també rep molt bé passades llargues. Llavors, són uns tipus de jugadors, podríem dir-ne híbrids, tot i que en aquest cas Bijan Robinson, la seva màxima característica sigui la carrera, però que poden fer-te, vull dir, aquestes dues funcionalitats que, o funcions que et poden anar molt bé. Sí. Llavors, doncs, passeig total de Texas. Passeig, sí. I què bé que li quedava, perquè vam dir que sonaven tres trofeus, el més important és el Golden Hat, que el van canviant d'universitat, i a l'acabar el partit, si no heu vist les imatges, la meitat de l'estadi Cotton Bowl i acaben més de 92.000 persones. Però es veu la meitat, absolutament buit, i la meitat de Texas ple, cantant a l'AO de Texas, amb el jugador passant-se el Golden Hat, i una passada. O sigui, és una rivalitat que després és el que dèiem, que està en el pàrquing, està en la grada i no hi ha cap problema. O sigui, la gent pot conviure, però és una rivalitat que ara hauran d'estar en mitjançament fins l'any que ve. Sí. Molt, molt forta i molt gran i alhora molt sana. Sí, i que probablement aquest símbol per Oklahoma ara no sigui el que fins ara havia sigut, no? Sí. Però bueno. Podem passar possiblement en el següent, no? Ens hem explayat amb aquest perquè va ser el partit més sonat, vull dir, la victòria més... Que un equip deixi Oklahoma 0 és... No sé si feia molt... Si, quan feia que no passava, però realment podeu veure que Oklahoma està la primera en vermell, perquè és un vermell en tota regla, perquè va fallar l'equip sencer al complet. No van ser una joguina al maig de Texas. I com podeu veure aquí, al segon tenim Clemson. Clemson va tenir un partit molt fàcil contra Boston College. Boston College, que la veritat és que últimament està molt malament. Ha guanyat dos o tres partits, però el nivell de joc que té està molt malament. El Kubi Jurkovic realment no... El pobre xaval deu estar superbaix, perquè és que... no sé si és Redshirt Junior o Senior, no me'n recordo. Aquest any podia anar al draft i no sé què farà, perquè el pobre està fent una temporada molt dolenta. Jo crec que va ser transfer de Notre Dame. La temporada passada va estar lesionat. O sigui, sí, no sé si li compta com a l'agilitat l'any passat o... No en tinc ni idea. Podem mirar aviam com està. És la cinquena temporada que està, això sí, però no sé si li compta. No sé. Com el posen? Sí, la cinquena segur, perquè va estar tres... Dos a Notre Dame i aquesta és la tercera que porta Boston College, si no m'equivoco. Sí, clar, primera ho va fer bastant correcte, l'any passat es va relacionar, que no sé jo si podrà ser no elegible la temporada per estar relacionat i pot tornar un any que ve, no ho sé. No ho sé. Doncs, bueno, va ser un partit que va anar sobre el guió previst, és a dir, Clemson sent molt superior a Boston College. Les coses, bueno, Clemson va seguir de la mateixa, fins que tal i com està ara. La línia ofensiva donant-li molt de temps a Uiagalelei fent un molt bon partit, la veritat, fent grans lectures i molt mòbil. En alguns punts sí que està, com sempre, que fa curses que penses que igual són innecessàries, perquè igual es pot lesionar, però bueno, d'aquestes a college en veiem moltes. I Will Shipley, com sempre, sent la màxima arma ofensiva amb la cursa, tot i que no va estar tan decisiu com altres vegades, òbviament, perquè el partit es va encarrilar molt ràpid. I, bueno, veient el QB de Clemson tirant endavant, aviam si
pot donar una sensació de més solidesa amb rivals de més categoria que no pas Boston College, i no massa cosa a dir sobre aquest partit. No sé si l'heu vist vosaltres o me l'heu deixat a mi, que sabeu que me'l xupo cada setmana. Però bueno, ara, la setmana que ve contra els Seminoles, que sembla que van una mica cap a baix, però bueno, no se'n poden fiar. I podríem passar a Tennessee, no? Tennessee, que va jugar contra LSU, que a priori era un partit doncs, que podia semblar que podia ser una mica igualat. Sí, però no va haver-hi partit. No va haver-hi partit. Jo vaig estar mirant un rato fins i vaig veure que la defensa de Tennessee crec que la primera jugada va ser una intercepció i va notar Tennessee, i diria que la segona fan el xut mal de LSU i la recupera de Tennessee. Fem 14-0 super ràpid. Sí. I a partir d'aquí jo crec que no hi ha partit. Va haver un moment que semblava que LSU tornava al partit, però ràpidament Tennessee va estar a un nivell molt alt. No, LSU està molt malament. Aquest 4-1 que portàvem fins aquesta passada setmana era molt enganyós perquè realment no està a nivell Jo crec que molt malament tampoc, perquè és primera temporada, però crec que Tennessee està molt per sobre. Sí. Però bueno, LSU és un programa gran i s'esperen grans coses d'ell, i el joc que ha desplegat no és el que esperava tothom. Vull dir, un equip de la SEC... A mi el punt diferencial em va semblar la defensa de Tennessee. Sí. Em va semblar brillant. O sigui, només li van deixar córrer 55 yardes a LSU. O sigui, en atac ja ho sabíem, no? De fet, ja he llegit por ahí que fins i tot Hooker està sonant per Heisman. Sí, com a mínim sona. Bueno, pot ser. Sí. Estaven sumant punts, però en defensa em va semblar una cosa molt... No tinc les estadístiques de Hooker, però va fer... No, l'atac molt precís i està molt bon. Està molt bé, sí. I Tennessee, que juga la setmana que ve contra Alabama. Jo ja us ho he comentat abans. La meva predicció és que Alabama perdrà el partit de la setmana que ve, si no juga... Jo, ja ho parlem després, però per mi, si torna Young a jugar, que no ve a jugar, que ha estat lesionat l'última setmana, que no ve a jugar, i l'atac de Tennessee, sobretot l'atac aeri d'Alabama, si no està Young, es nota moltíssim. Sí. Veurem. Com has dit, ja ho parlarem després, ja m'he avançat jo. Sí. Aquí se m'ha anat la boca... això és el que hem comentat, un partit que a priori semblava que havia de ser o podia ser més igualat, no va tenir història. I aviam com es recupera LSU d'això. I, òbviament, un programa com LSU amb dues derrotes ja es queda molt despenjat en el que és la lluita per poder entrar en el playoff. Haurem de trobar un altre burro per poder... Sí, està fora totalment. Vull dir... Aviam què passa amb això, aviam com aconsegueixen recuperar l'equip. I aviam què passa amb aquesta gent, que és el que passa sempre amb un programa. Quan un programa gran entra així amb un... Podríem dir-ne forat com aquest, amb tota la pressió mediàtica que té a sobre, és una mica difícil sortir-ne. I el quart que tenim... en el semàfor verd és UCLA, que va jugar contra els Utah, partit de la Pac-12. No sé si l'heu vist, jo he vist una mica... Sí, jo vaig estar veient en directe un rato. Sí. El joc de carrera d'Ucla va ser per mi el de Donant. I després, tot el dolent que m'està parlant de Thompson, que deixés malament, que només sap córrer. Cuidado, perquè aquest any ja està bé menjar les paraules. A mi m'està sorprenent moltíssim el nivell de... Realment, un dels al·licients d'aquest partit era veure el duel que hi havia entre Thompson Robinson i Charbonnet amb Cameron Rising i Tyven Thomas.
que eren una mica les parelles running back, QB, estrella de cadascun. I jo he estat veient una mica el condensat i la veritat és que tant un com l'altre, Charbonnet i Tyvion Thomas... No, Charbonnet va ser diferencial. Sí, sí. Van... A mi m'agrada moltíssim. Molt bones curses. Va córrer el cauler. Sí. Charbonnet per mi va ser la clau del partit. I jo el que... Digues, digues. Sí. No. Així no, després et contesto. No, que això, que per mi el diferencial va ser el joc de carrera... d'Aucla, que va funcionar, no el van separar en cap moment. I després Thompson va trobar al Pogo, que és el receptor que ve de Duke, que jo el tinc bastant vist perquè és de Duke i dalt, un tio molt gran que per tercer downs i per jugades així a l'endzone és molt productiu. I porto les setmanes trobant a Pogo. Charbonnet has de jugar amb bé. Google, ens hem de començar a creure. Jo el que em vaig de fixar és que crec que part de la culpa de que estiguin fent-ho tan bé tant Dorian Thomas Robinson com en general l'atac és que tenen un playbook d'atac que és super entretingut i super creatiu. És a dir, en recepcions, el que més va rebre és Bobo, que em va rebre... No, el que més va rebre Allen amb 6, Bobo amb 3, i després van rebre un munt de jugadors. Després fa un munt de jugades de play action i read option per Charbonnet o ell mateix que surt corrent o que això li provoca... Clar, de fer-ho també li provoca espais... O sigui, jo crec que la part de la culpa és de Kelly o del coordinador ofensiu, en aquest cas suposo que és Kelly el que mana, sí, que està Kelly fent un joc superdivertit. Sí, sí, ja ho era l'any passat. Kelly. Sí. Una West Coast bastant, que utilitza molt bé el jugador de l'Slot, Allen, que és un tio rapidíssim. Sí. I juga molt bé aquesta passa a la creuada al receptor de Slot. I després sí que és veritat que la red option, les play action, les aprofita superbé. Perfecte. Sí, el diguem tu que és molt entretingut. Sí, la temporada passada ja era molt entretingut veure UCLA i aquest any han tingut com un petit baixón al començament, però ara sembla que estan tirant amunt. I a nivell de joc, perquè òbviament no han perdut cap partit, però sí que semblava que el joc, el nivell de joc havia baixat una mica, però aquest any... Jo ja dic, he començat a veure el partit al condensat. No l'he acabat, l'acabaré, i més demà, que és dia de festa... L'acabaré segur de veure i la veritat és que molt, molt... A mi em va agradar perquè les grades no estaven tan buides. Que normalment sí, les grades d'allà... Ara han sortit imatges, sí, feien pena, Bueno, jo hi havia... Van posar les lones de part on no hi ha gent, però almenys aquest partit hi havia la primera, anella i un tros de la segona plena. Cosa que els altres partits no omplien ni la primera anella. Ens podrien enviar entrades per si algú dels Sackers hi vol anar, no? No, jo vaig trobar una dada d'això que és molt curiosa, a mi em va cridar l'atenció, i és que en 20 enfrontaments que han tingut, sense comptar aquest, em sembla, és la primera vegada que tots dos equips estan ranquejats. Tant Utah com UCLA alhora. Sempre quan s'havien enfrontat, un ho està bé, l'altre no, o al revés. Aquest any tots dos estan ranquejats quan s'han enfrontat. I la veritat és que és molt curiós, això. És bueno, una dada d'aquestes que els agrada tant als americans de treure. I dona una mica la idea de la qualitat doncs, que tenen aquests dos equips en aquest moment. Com veiem aquí, anaven 5-0-4-1. Ara Utah porta 4-2 i UCLA 6-0. Però, bueno, són dos equips que Utah estava prou bé i UCLA estan en amunt. Ara, quant a nivell de joc, no quant a victòries, perquè ja, òbviament, tenen un 0 en la casella de derrotes, però sembla que, bueno, que van tirant amunt, com ha dit l'Albert abans, i que el joc comença a ser tan divertit i tan alegre com era la temporada passada, que ja ho comentàvem en el programa. Jo tinc una proposta per la pròxima imatge que posi del semàfor. Si tenim una imatge fixa,
millor que la idea aquesta que sigui tan mòbil, perquè al final crec, no sé, sóc l'únic, però mareja una miqueta. Ara la imatge aquesta mòbil, si tenim doncs una imatge fixa, crec que els espectadors que estiguin al Twitch ho agrairan. Ho intento. Deixa'm-ho provar. Sí. I ho intento. Crec que el grup de Telegram tens la imatge. No ho sé, però tranquil. Sí, perquè que... al final no sé si... Però jo estava amb la pantalla mig tapada. M'està tornant boig. Doncs mira, aviam, si puc aquí... I jo no diria... sé si voleu, si recordeu, podem anar comentant els equips que estaven en taronja i a dalt... del sí. Semàfor. Un era Alabama, que Alabama sí. Guanya 24-20 els altres amics del Xavi, sí. I és una jornada rodona amb el Xavi. Rodona, com el marcador d'Oklahoma, sí senyor. Sí, vam guanyar 24-20 a Texas A&M. Per mi, un marcador, per mi em va agradar molt més Alabama, ho va tenir més controlat per mi. Alabama, recordem que allà on va jugar, un Alabama que crec, si no recordo malament, no he mirat abans, van completar 12 passes de 19 intents. O sigui, un Alabama on van haver-hi molts jocs de carrera, Gibbs es va sortir. I després moltes read options per Milrow, que és el cubi que va jugar, un cubi rapidíssim, físicament una passada. I van aprofitar aquestes carreres, el joc de carrera. Millor si el... I el xaval és un freshman, sí. D'Alabama. O sigui que... Sí, és un tio, una bèstia. És una bèstia física. I, bueno, sí. La defensa d'Alabama, com sempre, un nivell altíssim. Sí, fins i tot van frenar bastant a Kane, que... Sí, que... Sí. És la seva arma. I tot i així, sí, clar, sí. Van guanyar de 4 a Texas als Aggies, per això estan amb taronja, perquè tal com venien els Aggies, sí que jo m'esperava més pallissa, tot i no tenia a Young. M'esperava un pèl més de pallissa. I el que hem comentat abans, que Alabama és un programa superpotent, un dels top, podríem dir, 3 de la nació, i encara que tinguin el QB titular relacionat haurien de tenir clar. Un recanvi en garanties, n'haurien sí. De potser baixar una mica el nivell, però no haurien de tenir massa diferència entre el QB i el QB2. I en aquest cas, doncs, es nota, òbviament, sí, Young és un fora de sèrie, però també haurien de tenir algú que el QB2 fos igual de bo o pel nivell similar del QB que té al davant. Sí, però és molt complicat tenir. Sí. Almenys per la complicitat, pot ser molt bo, però la complicitat, el jugar cada setmana amb uns companys, jo crec que també et fa ser més efectiu. Sí, sí no li passa a tots els equips que tenen, que té o podran tenir dos cubis 1.0000 en la plantilla, no? No, Xavi? Bueno, volem que passa ben que bé. A Discord ja vam teoritzar bastant i jo crec que hem de partir la cosa. Ja vam estar dient la nostra. Sí. I, bueno, havíem comentat els de taronja, no? Alabama i USC? O només Alabama? Però jo estava aquí... Alabama i USC, pues, el mateix. Guanya, jo aquest partit l'he resumit al final, crec que la TAR no, també va ser com coincidia amb una altra i al final va guanyar de 16 a Washington State, sí. 30-14, no sé que, si heu vist el partit, sí. Per mi em va sorprendre i m'està agradant molt el joc de carrera amb Travis Dye. Crec que està agafant un protagonisme brutal davant de receptors. Té dos receptors, per mi, que poden ser top 15 de college.
com són Allison i Mario Williams. I Mario Williams. I tenen un dels meus cubis entenent i passant la pilota, vull dir. Sí. M'està sorprenent el rendiment de Tai. Sí, a més també ho està fent, també té molt bones mans, o sigui, també li estan buscant jugades de passe. La veritat és que jo me'l vaig veure perquè sempre que pugui veure Caleb Williams, me'l miraré, o sigui, és com una cosa que tinc aquí, sempre que pugui veure Caleb Williams al college el miraré. I jo crec que dels Trojans el que més es preocupava aquí potser era la defensa. La segona part crec que van poder ajustar bastant i van mantenir un bon nivell, cosa que no portaven fent fins ara en defensa. Si volen anar a playoff... Sí. L'han de mantenir, si no, no n'hi ha. És el que comentàvem. Per mi la gran diferència entre USC i Georgia, Alabama, és la defensa. Ofensivament estan en un nivell top 3. Sí. Però defensivament són top 15, top 20. Tenen molt desequilibri entre la part ofensiva i la part defensiva. Llavors això penalitza. Però la segona part van fer, vull dir, si mantenen el nivell de la segona part, si Clemson no fa una miqueta el tonto, que jo crec que són els grans rivals, i Michigan, entre aquests tres estarà el quart lloc, crec. Llavors, sí, jo pensant, sí, la segona part em va agradar. Pensant que el calendari de Michigan, de Ohio, i després, si arriben a la final... Bueno, no, perquè estan per l'altre costat. Llavors, Michigan, jo, Michigan, Ohio, els dos em costa veure'l. No, clar, sí, no. Mira, un dels dos, sí, és veritat. Llavors, jo crec que... Clemson, bueno... Jo crec que Clemson i USC són els que tenen el calendari més fàcil, entre cometes, perquè, bueno, Michigan... No sé, Michigan té el que heu dit, Ohio State... I bueno, també té Michigan State, que també és una rivalitat forta i sempre els partits aquests són difícils. I aquesta setmana ja comentarem després, però té un partit que se li pot atragantar una mica, també. Sí. I, bueno, seguim amb el semàfor. Anem ja a la part vermella, Oklahoma ja ho hem parlat. No sé si vols dir alguna cosa més, Xavi, vols fer així? O... Crec que el Xavi té zero coses. Sí. Té zero coses a dir, no? Sí. Després tenim Kentucky, també en la zona vermella. Que bueno. Sí, jo no he vist el partit, però bueno, va perdre contra el nostre amic. Contra els Gamecocks. M'encanta el nom, Gamecocks, la traducció literal. Contra el senyor Rattler, no? Sí. Contra Rattler. Sí. I, bueno, no ho sé, no tinc molt a dir perquè ja et dic, no vaig veure molt el partit. Bueno, és un d'aquells partits que ja sabem com són els amics Gamecock del Xavi, que són capaços de lo millor i de lo pitjor, o, bueno, en aquest cas, Rattler, ja ho hem vist, això. I després, com a últim, tenim Washington, protagonista de la jugada tonta de la setmana. No? L'amic de l'Albert. Que va perdre contra... Contra Arizona State. Arizona State, que al final va acabar perdent d'una anotació, sí, però que al partit Arizona State va estar 20 per sobre. Vull dir... No sé, jo a mi em sorprèn perquè m'està agradant molt l'atac de Washington. Bueno, i no van tenir el seu dia. I bueno, en aquesta jugada ja es veu. Snap, llançament, la pilota dona el casc del, no sé si era el center o el guard, l'agafa un defensor, pick six. No és massa bona manera de... No. Per sort no era el començament del partit. Ja veiem aquí, anaven 10-23 amb aquest, era a finals del segon quart. Però, bueno, ja jugada tonta del partit, s'esperava que guanyessin, no s'esperava que perdessin, que guanyés Washington. I, bueno, en aquest cas, doncs, va perdre Arizona State, que jugaven a casa, i l'han posat aquí, bueno, fa una mica gràcia. Aquesta subsecció improvisada de la jugada tonta de la setmana mola bastant, eh? Sí. Aquesta la podem instaurar. Sí, crec que, bueno, quan he vist la jugada avui,
perquè estan mirant un programa que us recomanem molt de ESPN, senyor ESPN, estem esperant patrocini, de College Day, College Football Final, es diu, no? Sí. És molt recomanable, és un programa que està molt bé. És un programa de 45 minuts que et fa un petit resum de tot en general i et deixa aquestes cosetes. Exacte. Doncs he vist aquesta jugada, dic, hòstia, mira, i m'ha vingut al cap un programa, no sé quin era, que també era la jugada tonta la setmana, em sembla que era de bàsquet, no sé si era de TV3 o alguna cadena, però em sembla recordar que era de bàsquet. Sí, i era la jugada tonta la setmana, i quan ho veus dic, mira, pum, dic, només per darrere de la menjada de cul del Marc Sánchez de la NFL, que és mítica ja, doncs aquesta la veritat és que és bastant curiosa, que no és... Abans en comentàvem, abans del programa també, que li havia passat en el Mahomes ahir, però que era sota pressió aquesta. Tenia una bona distància amb la línia d'atac i defensa al Penix i la veritat és que... Sí, Mahomes va ser el running back. I va ser una mica més de distància. Bueno, doncs aquí era la... Sí, aquí va ser directe al cap de... Sí, semblava que estigués apuntant... Mahomes sí que buscava el passe al running back, el que passa que el running back no s'havia girat a la banda del cap i aquest sí que ha sigut directament. Semblava que em cau malament al meu center, com li puc fotre una cop de pilota dissimulada durant el partit? Pum! La llàstima és que els va costar un pick-six. Però bueno. Sí. I bueno, després... Alguna cosa si voleu, més que no estigui en el semàfor? Sí, jo volia aguantar una miqueta el TCU Kansas. Que a mi em va sorprendre molt el nivell de Kansas, tot i perdre. Sí. Crec que Kansas va aguantar el tirón de TCU. Per segona setmana consecutiva, TCU es carga el cubi de l'equip real i rival. Això també tinguem un compte. Que al final va guanyar Oklahoma lesionant a Gabriel i va guanyar Kansas lesionant a Daniels. Sí, a Jalen Daniels. Sí, sí, sí. I bueno, i per mi ja et dic, el joc de carrera a TCU, tant amb Max Dugan, que és el Cubi, com amb Kendre Miller, per mi és millor. Però basta que per mi, sobretot, un jugador que tenia moltes ganes que destaqués, que esperava molt més d'ell que el receptor Quentin Johnson, que per mi és un dels receptors que ha de ser top al pròxim draft, per mi és top 10 de receptor, i portàvem uns partits, diguem-ne, on no el buscaven tant, on no estava sent efectiu, i l'altre ja va fer, a veure, 200 yardes de passe. És aquest, Alemany. Sí, sí. Sí. Bueno, és molt bo rebent, molt bo amb la pilota a les mans. Per mi és un tro de jugador. I la defensa TCU per mi va estar molt bé, igual que gran. Per mi les dues defenses bastant bé. Jo un dels partits que vull veure, que no l'he vist, no he vist ni resums ni res, del Houston-Memphis, que van acabar 33-32. Que té molt bona pinta, almenys així a priori pel marcador. Òbviament el que no veuré serà l'Illinois Iowa ni l'Iowa State Kansas, perquè dos partits que acaben 9-6 i 10-9. A mi el cubi de Houston, Clayton Toon, no com et dic, m'agrada bastant. I després, per mi, un altre cubi que si voleu apuntar el nom és el de Mississippi State, Will Rogers, per mi està fent una temporada espectacular i que, a veure, que no es coli... Jo crec que és ara mateix un dels cubis que es pot colar al top 5 de cubis pròxim de l'any. Molt bé. Alguna cosa més, Xavi? Crec que només ens queda parlar del Texas o Oklahoma, Xavi. Sí, no? Alguna cosa que ens haguem deixat? Alguna cosa més? Abans de passar a la jornada següent o al... No sé, suposo que es podrà explayar amb el top 25 en algun moment el Xavi.
ja no fa falta que li preguntem res, perquè cosa que fem, cosa que li vindrà alguna cosa de... Sí, sí, i ja no hi haurà cap mena de problema amb això. Llavors, si us sembla, podem agafar i posar el top 25. No sense abans, doncs, posar aquí una imatge que li agradin al Xavi, que potser pot ser aquesta. Però, bueno, no, ara fora conyes. Anem a anar cap al top 25, que sí. Últimament l'estem trobant així en format més gràfic, que és més xulo. I ja sí. Veiem aquí, com a primera diferència, un intercanvi de posicions al capdamunt, que veiem, jo realment estava pensant i no recordo haver vist mai Alabama a top 3. Sempre l'he vist top 1 i top 2. No sé si vosaltres l'heu vist alguna vegada en el top 3, o sigui, a la tercera posició o més avall. Sí. Sí, alguna. Sí. A principi. A principi. Probablement no me'n recordo, però sí. és molt estrany veure-la a la tercera posició d'Alabama. Sí. Aviam com... Sí que és estrany, sí. Com venen les setmanes que ve. L'any passat, el millor, com van perdre amb Texas, dèiem. Però sí que recordo que els últims anys s'han mogut en aquest rangó. Primer, sí, sempre estaven a primera o segona. Sí. I sempre barallant-se amb Georgia. En aquest cas, doncs, ja veiem Ohio State ha passat al número 2 i Clemson ha pujat al número 4. Michigan ha baixat... S'han intercanviat Ohio State i Alabama i Clemson i Michigan. I aquesta, el 6, qui hi ha? El 6 no, aquest logo no em sona massa. Tennessee? Sí? Ah, no és Texas, és veritat. Ja tenim tant Texas al cap. Tennessee, el 6. Està al 22. Sí, està al 22. Hem perdut dos partits, ja és. Sí, Tennessee, que està, com hem comentat ja, està demostrant un nivell molt bo. I aquesta setmana crec que Ohio State té el bye, per això l'han posat al 2, perquè baixarà. Si guanya Michigan, guanya els altres, és possible que perdi algun lloc Ohio State. I aquesta setmana tenim un Alabama Tennessee. Sí. Que no et sorprengui veure Alabama fora del top 5. Sí, jo ja us dic que el primer que s'haurà de veure en aquest partit és si juga Bryce Young. Si, en principi, com has dit abans, porta dos partits que no ha jugat. Si aquest tercer no juga, jo veig a Tennessee possibilitats de fer un strip aquí. Si Tennessee fa la defensa, que jo crec que va fer l'altre dia, té possibilitats, però clar, és contra Alabama, s'ha mantenint guanyant tot el partit. Sí. On juguen? Juguen outfield. Bé. Sí. On juguen? Sí, vull dir... És, en outfield juguen... Sí. Juguen al camp de Tennessee. Sí. Sí. Mira les entrades, aquí m'han preguat 333 euros. Que ens en posin un parell, no? Sí, exacte. Jo el que volia veure és que aquí no es veu és exactament quantes posicions han pujat o han baixat alguns equips, que a mi m'agrada força veure això. De moment, en les primeres posicions o han baixat una posició o han pujat dues. Tennessee, el cas de Tennessee ha pujat dues posicions. Sí. I Alabama n'ha baixat dues, però la resta tots ho han pujat o han baixat. USC i Oklahoma State baixen una posició, Michigan també. Alabama dues, ja ho hem dit. Ole Miss i Penn State es queden com estaven. I UCLA és de les pujades més fortes. Sí. Juntament amb Mississippi State, que han pujat 7 posicions. Totes dues. I... Molt merescut. Tinc ganes de veure... Sí, a UCLA aquest any, aviam si juga una de les bowls de cap d'any, una de les New Year's Six, perquè aquest any, si no m'equivoco, la Cotton Bowl i l'Orange Bowl fan de play-off, però les altres són molt vistoses, que les juguen al cap d'any. Tinc ganes de veure Oakland una d'aquestes. Jo crec que s'ho mereixen i que si aconsegueixen arribar i seran l'equip revelació, sens dubte. Sí. I després, bueno, tenim TCU que ha pujat 4 llocs. UCLA ja he dit que ha pujat 7, no? Sí.
que després de guanyar a Utah ha pujat 7, que Utah ha baixat 9. Vull dir, aquí els pobres de Utah han sortit escaldats. Hombre, és que Utah va perdre primer una de contra Florida i aquesta contra Ucla. Sí, sí, sí. I amb dos derrotes. Van 4-2, sí. Igual que Kentucky, que també ha baixat 9 posicions. I van 4-2 també. I després tenim a 23... 22. Aquí posa 2-22, però i està intercanviat per lo que diu ESPN, però bueno, Texas al lloc 22, que no estava ranquejada. I tenim aquí el número 25, primer any a la FBS, primer cop al top 25, James Madison, molt merescut, 5-0. No sé què va fer Coastal Carolina aquesta passada jornada. Crec que tenien el bai. Tenien el bai? Podria ser, aviam. Si estan per aquí. No em sona. No, van guanyar contra UL Monroe. 28-21. No va dir el partit. No, els hi van... Però bueno, van guanyar d'una anotació Monroe. Sí. Vull dir, els hi van anar del canto d'un duro. Que es deia abans. Estic mirant que North Carolina s'ha quedat a 7 punts, va tenir 98 vots per entrar al rànquing. O sigui, s'ha quedat i James Madison, North Carolina. Ah, sí? I James Madison, 105, sí. És a dir, una miqueta més els hi foteu al lloc. North Carolina, després, no m'han comentat, vam guanyar Miami, vam guanyar el camp de Miami. De 3, Miami va fallar 2 field goals. Borregales al germà de... El germà de, sí. I, bueno, va ser un partit... Per mi, el primer partit que veig a Maie sent humà. Diguem-ne, portava a Maie uns partits per mi a un nivell brutal per ser freshman. I va ser un partit on per mi el QB de Miami va ser millor. Bueno, Maie el deixa tothom molt bé. Aquest matí estava escoltant el podcast del Capologist que parlen de college també. I el Kubiner l'estava deixant, bueno, que tenia unes molt bones lectures, que no es notava que era un freshman, que tenia, bueno, que tenia un comportament i una fiabilitat molt bona. Vull dir, l'ha deixat pels nuls. I a part, vull dir, és un tio grandet. És gros, sí, és alt. Té cos de Kubi. O sigui, per mi pot ser una relació. L'any que ve no crec que li prengui el número 1 a Caleb Williams, però pot lluitar per ser top 3, top 5 de quiz, l'any que ve hi ha el draft. Bueno, el programa no ajuda. O sigui, no és bàsquet... Bueno, ofensivament sí que ajuda, perquè North Carolina és un programa ofensiu que li dones tantes armes a Maie que no acompanya la defensa. Ara l'Albert s'ha despertat una mica. Xavi, li dic que no era un programa gros i ja ha fet així, ha dit cuidado, que acabarem malament tu i jo. No, però ofensivament Norca en els últims anys és un equip de cada 50-52. Vull dir, és un rival de fer molts punts i encaixar molts punts. I ofensivament, home, els últims anys Javonte Williams, Howard Ara, Carter al Jets, Tammy Brown, que va fer un partidàs l'altre dia amb els Commanders. Vull dir, quantitativament sempre em diu coses. Bueno, jo Howard me l'he agafat a algunes fantasies perquè crec que acabaran sent titular aquesta temporada amb els Commanders, Bueno, tenen de suplent del Wentz tenen el Heineken. Sí, però el Heineken em sembla estava ben cerveses i aquest any, de moment... Sí, ja ho sé. Sí, Bueno, el Ron Rivera ha dit que la diferència entre Washington sí. i els... I la resta és el Cubi, sí. Del és Cubi, que els altres tenen Cubis bons, sí. I que... És un comentari que m'ha sorprès molt perquè aquest home és bastant políticament correcte sempre. Ja voler dir que n'està fins al monyo d'aquest home, però bueno... Bueno, doncs, bueno, com han comentat, per tancar ràpidament el top 25, molt merescuda l'entrada de James Madison.
I ara, doncs, ja mentre estàvem xerrant, he posat lletra grossa en la... en el... aviam que comparteixi. Aquí estem, aquí, en aquesta. Ah, exacte. Doncs aquí tenim partits. Tenim partits ja a la matinada de... dimecres a dijous i de dijous a divendres. Bueno, tampoc és que siguin... Marshall ha fet alguns partits bons. A mi el partit de dijous a divendres, aquest Baylor-Virginia, West Virginia, a mi Baylor és aquí, per mi, bastant divertit de veure. Bueno, són partits que podem veure el divendres a la tarda, després d'acabar de treballar i tal, estan bé. Jo és el típic partit que si juguessin avui, que demà festa me'l mirava. Però, clar, d'això sí. Sí, però bueno. La Xitxa ja comença bé el dissabte a les 6. Ja tenim aquí Penn State en Michigan. Sí. Jo crec que és un partit molt trampa per Michigan. Michigan, per mi, de moment no tinc rival en cap partit. Penn State és un equip superfísic, amb una secundària molt físic, amb jugadors d'una defensa molt física, que li pot crear problemes a Michigan. Per mi, la gran diferència de Michigan d'aquest any, la Michigan dels anys anteriors, és que aquest any tenen un QB de veritat. Per mi, el QB, em sortia el nom. McNamara és el que McCaffrey, no, bueno. McCarthy. McCarthy, el QB de Michigan, per mi està sent el diferencial d'aquest Michigan. J.J. McCarthy. I el running back, el Conum. Sí, però el jove de carrera sempre... És molt graciós, també. Que si tot patit. Sí, però vull dir que ho està fent superbé, però el jove de carrera de Michigan sempre... Sí, sempre, clar, és un equip. I QB era penós. Sempre havia estat molt penós. Sí. Aquest any ja amb Cubi i amb Carallos. Sí. Bueno, després tenim Ole Miss amb Auburn, que bueno, en principi hauria d'estar tranquil·lament Ole Miss tirant davant. Mm. El que hem comentat ja, Oklahoma amb Kansas. Més interessant també, del que... Sí. Sí, del que haguéssim dit que seria començament de temporada, probablement. Sí, sí. Oklahoma té més a perdre que guanyar. No, Oklahoma té tot a perdre. Perquè Oklahoma, si guanya Kansas, bueno, seria normal. Sí. Però cuidado amb Kansas, que ho està fent molt bé. Sí, sí, sí. A començament de temporada, lo esperable era que l'equip ranquejat no fos el que realment està ranquejat ara, sinó que fos Oklahoma. Oklahoma entre els 12 primers i Kansas fora del ranking. Però bueno, és això, és un partit trampa, serà interessant veure-ho, aviam què passa, sobretot allò que tens un partit principal i tens l'un i un altre. I bueno, després tenim Texas amb Iowa State, no és aquest? Sí, sí. Això ha de ser, bueno, ja sense història, hauríeu de passar per sobre i sent Iowa, Iowa State, els haurien de deixar en negatiu, perquè no és possible, perquè amb els marcadors que tenen els dos equips d'Iowa... A mi Iowa State no em desagrada tot, L'atac... L'atac és gairebé nul, són defensa total. Sí, el canvi de Kubi... Sí, sí. Bueno, però bueno, o sigui que crec que aquesta setmana, Xavi, podràs estar tranquil. Perquè l'esperable és que Texas guanyi bé. Després, bueno, aquests partits... Per mi podem passar a les 9 i mitja, Carles. Sí, aquí Miami, Virginia Tech, potser perquè hi ha Miami. Bueno, el Colorado, Califòrnia, per el que pot ser dins del Pac-12. Però tampoc és un partit que a mi em crida l'atenció. No. Virginia Tech, Miami, també, per la rivalitat, el que vulguis, però tampoc... Però, a la tarda de les 9:30, quan acabin de les 6:30, hi ha bona... Sí. Tenim Vanderbilt amb Georgia, que ha de ser una mica... Bueno, les pores de Vanderbilt em sembla que patiran molt, perquè bueno, Georgia ja veiem que s'està mostrant intractable i està apallissant els rivals.
I després el Knoxville per mirar el partit sí, sí. de la jornada. El partit més interessant, sí. com a mínim, si no de la jornada d'aquesta franja horària. Bueno, sí, sí. per mi és la jornada. Sí, aviam, sí. Aviam què passa. Per mi Alabama. Està en joc aquí mig liderat de la SEC. Dos equips invictes. Qui diria que Tennessee arriba sí, sí. invicta. Correcte. Per mi és un partidàs. Que espero sí. que estigui prejant i que puguem veure tots equips potents cara a cara i que li mengin la torrada d'Alabama i amb tot. Sí, sí. Després, a la mateixa hora, tenim dos partits més força interessants, a l'Oklahoma State i CU, que aquest també sí. pot estar molt bé. Un altre duel de la Big 12. Sí. Que, bueno, tot el joc de carrera bastant interessant. Bueno, i sí. Sanders, el cubi de Oklahoma State, també m'està sorprenent. Ho està fent molt bé, sí. Dugan, el cubi de TCU, igual. Són dos cubis que poden córrer, que tenen braç. Bueno, és un món... Arriben els dos equips no. molt bé. Arriben els dos equips molt bé. Sí, sí. Dos equips amb joc de carrera, en teoria, bastant assentat. I després tenim el North Carolina State amb Syracuse, que també dos, es preveu bastant igualat, també. O sí, sí. Jo crec que per mi North Carolina State és molt superior. Syracuse va invicta, crec, o ha perdut un partit entre el top 25. Aviam. Jo esperava molt més aquest any de North Carolina State, cosa que m'alegro que no sigui així, i m'esperava molt més del cubit de l'Eri. Crec que era un dels cubits que per mi havia destacat moltíssim i destacava molt, molt darrere, per mi no està així el que havia de ser. I el cubit de Syracuse és Red, crec, que és un tio que per mi no se passa la pilota. Passa que és un toro. Sí, Syracuse està imbatuda i North Carolina State va 5-1. Sí, va perdre contra Clemson. Sí, correcte, sí. contra Clemson. Per això posa després... Syracuse com a favorita. Sí? Sí, sí, sí. I va. No de molt, però molt, el factor local... Sí, el factor local sempre entra, però... I el Tennessee Alabama? El Tennessee Alabama, el 7 i mig Alabama. Jo veig pues molt. M'agrada, el més. Sí. Donar-li un més 7 i mig a Tennessee m'agrada. Sí, jo crec que estarà més ajustat. També ara, si després ja diuen que entra Bryce Young, la diferència... Bueno, sí, no, clar, també és això. Juguen a casa, Bryce Young no se sap si serà... Claro, és, i és sí, el que sí. diu el Xavi. Si ara agafen sí. demà passat i diuen Bryce i en juga, llavors ja sí, passarà gràcies, bastant. I el TCU Oklahoma State? TCU Oklahoma State? TCU... Jo no sé, però aviam, t'ho trobo. Sí, perquè jo aquest és... Oklahoma State, però... TCU Oklahoma State? Perquè jo crec que estarà també molt igualat i hi ha alguna cosa a favor de Oklahoma State. Sí, jo crec que algo a favor d'Oklahoma State, 3 i mig, ara no trobo. És com si no estigués. Ah, sí, bueno, sí, 3 pues... i mig. 3 i mig per TCU. TCU fiquen com a favorita, pues fixa't. També pel factor local, eh? Quan són tan igualats, al final el factor casa... Sí, el camp sí. és important. Sí, després, jo donaria per Cowboys. Un partit que havia de ser també d'arrencajat, que és l'Arkansas BYU. Aquest any no està bé... També el tenim a les 9 i mitja. I a veure què més tenim per aquí. Bé, tenim després a la 1:30 tenim ja bueno, Clemson Florida State, que no hauria de tenir història perquè, bueno, aviam, Florida State ha perdut els dos últims, si no recordo malament. I juguen a Florida. Juguen a Florida, sí. Bueno. Però de tots aquests que tenim per aquí, bueno, ja aquí tenim els Gators amb LSU, que bueno, LSU ja veurem que fan, aquest és a la 1. Kentucky, Mississippi State, el Utah... Sí, sí. Bueno, després Utah. Tenim aquest Stanford Notre Dame, pels noms sí. més que res, perquè Stanford
No, perquè és on en Notre Dame Stanford és una tradició bastant exacte. Antiga i bastant coneguda. Podrien anar a l'Ivy League els dos si no passaria res també. Aquest. Sí. Sí. Després i tenim el USC Utah. Aquest ja crec que serà molt mal. Sí. Per mi aquest és el segon partit millor de la jornada. La línia, Xavi... Això m'ho has de dir que m'ho preparo. I després de les dues també tenim la Victory Bell, que és la... El partit no mate. De North Carolina i Duke. 3,5 pel local. Sí, quan són aquestes són més 3,5 pel local. Quan són tan igualats... Sí. No, no, pues és que jo crec que serà un partit amb molts punts i molt, molt divertit. Sí. Sí. I també les dues tenim el Victory Bell, que és el partit entre North Carolina i Duke. Podria ser un partit de bàsquet, però no ho és. En algun moment de l'any ho serà, possiblement? Sí, al març. És divertit perquè són dues universitats que estan a 20 quilòmetres una de l'altra i el guanyador s'emporta una campana amb un carro. I si guanya North Carolina, la pinten de color blau cel. I si guanya Duke, la pinten de color blau més fort. En principi, aquest any Duke arriba bé, però jo crec que North Carolina és superior. Bueno, i ho esperes, que ho sigui, no? Sí. Jo, vamos. Més que res perquè guanyin, que és el que li agradaria a Albert. Crec que guanyaran victòria còmoda. O sigui, no de pallissar, però de més una anotació. O sigui, de més un touchdown, jo crec que no el Carolina. Hauria de ser de més hauria. Un touchdown. I, bueno, jo he vist que hi ha un partit a les 6 del matí, A les 6:59, sí, sí. Nevada contra Hawaii. Aquest sí. És una part esmorzant. Si algú ens aixequem a les 8, és que són les 6, vull dir... Sí, sí. T'aixeques així una mica dureta, ja no diem les 7, les 8, i pots veure, pots enganxar mig tercer quart. T'aixeques a les 9 i mitja i veus l'últim quart, mira. Sí. La gent, gent que teniu gos, que sap del que estic parlant, la segona per esmorzant, sí o no? Sí. I la que tingueu gat que a les 7 o quarts de 8 us mossega el peu perquè és hora d'aixecar-se, també. També. O sigui que, sí, sí. Molt bé, doncs crec que hem revisat ja tots els partits que es presenten aquesta jornada que ve. Sí. I... Jo tornaria a recordar el tema del Discord, que el treballant ho vam passar molt bé. Sí, sí, la veritat. I crec que és un gran invent, perquè pots estar amb el Discord al mòbil, com anar a un xat de veu, i anar parlant tots i tenir la tele mirant el partit. Jo m'ho vaig passar molt bé parlant i crec que és una idea genial i que al final, per no veure sol el partit i comentar-lo amb gent que també li agrada, sí. Jo crec que és una cosa... De fet, és el que jo feia quan vaig començar a veure a college, que era estar al confinament, amb Skype, amb tots els problemes que això comporta de sincronització. Discord, la veritat és que va molt bé perquè comparteixes pantalla. Inclús estàvem veient dos partits alhora perquè vaig poder posar la pantalla del portàtil en dos partits i estàvem veient dos partits, tot i que el més interessant era, Xavi, quin era? Texas Oklahoma. I bueno, jo crec que 0 persones es van queixar, 0 persones es van avorrir. I bueno, la veritat és que va estar molt bé, vam estar 11 persones allà comentant i veient el partit, amb la qual cosa, doncs, em sembla que és la vegada que més gent hem estat. I bueno, el que comentava l'Albert, apunteu-vos-hi, aviam aquest cap de setmana quin partit podem compartir. La setmana passada vam agafar... Jo crec que a les 6 s'ha de compartir el Michigan. Sí. I suposo que el faran... No sé si el faran per ESPN Player. No, perquè és la Fox. No, exacte. Però, bueno, podem tenir-lo per un... una manera així alternativa, diguem-ne. I, bueno, podem estar posant-ne també, podem posar també el Kansas, Oklahoma o Texas. Bueno, Texas
a la que veiem que porten ja 50 punts i no. Iowa State en porten menys. Jo crec que l'Oklahoma-Kansas serà tal com ve Kansas, pot estar sí. Sí, pot estar molt bé. Però bueno, el que ha comentat l'Albert, apunteu-vos-hi i ja us ho recordarem, perquè realment ens ho passem molt bé comentant i la gent doncs col·labora i almenys no et sents que estiguis a casa sol veient el partit. És molt, molt divertit. Molt bé, doncs crec que fins aquí ho tenim tot, no, nois? Sí. Si voleu veure algun partit, recordeu que demà és festa, amb la qual doncs, podeu estirar una mica aquesta nit i demà al matí també podeu veure-ho. I, bueno, Albert, Xavi, com sempre, un plaer fer el programa amb vosaltres. Recordar-vos que, bueno, el tema de les subscripcions, que us podeu subscriure al canal del Sacarisme amb Amazon Prime, que això ens ajuda doncs, a costejar-nos les eines que fem servir per poder fer tot això. I, bueno, fins la propera setmana us penjarem el programa a les plataformes habituals, a Twitch ja el tindreu, a YouTube, a iVoox amb àudio, per si sou dels que escolteu el programa amb àudio mentre aneu a treballar o esteu fent coses per casa. Jo amb els podcasts els escolto renta les plats, o sigui que hi ha un moment per cada podcast al dia. I, bueno, fins la propera. Xavi, espero que la setmana que ve els teus Texas ja estiguin a la mateixa alçada i que tinguis un marcador semblant, que puguis venir encara més inflat la propera setmana. Albert, que guanyi els Tar Heels. I jo pues patiré. Jo espero que Clemson perdi. Jo no espero, jo espero no, que... No siguem políticament correctes, Miquel. No, no, jo és que els he començat a agafar carinyo als vostres equips, que voleu que us digui. Però, bueno, ens veiem la setmana que ve amb vosaltres dos i amb tota la gent que mira el programa. I, bueno, vinga. Molt bé. Fins la setmana que ve, que ja és hora de sopar. Vinga. Adéu. College a SAC, el teu podcast de futbol americà universitari en català. Busca'ns a Twitter a @collegeasac.